massa simbologia, massa un excés de símbols, un excés de món simbòlic, de som com ens narrem. No senyor, no som com ens narrem, no són paraules. I tota aquesta explosió que hi ha hagut, de fet, està relacionada amb això a què estàvem acostumats, que és pensar que els canvis han de succeir en el món simbòlic, no? I de sobte, quan hem necessitat que alguna cosa canviï de veritat, hi ha hagut aquesta explosió perquè la gent ja tenia ganes, tenia moltes ganes de pensar que hi ha una possibilitat de que hi hagi un canvi real. I per això us ensenyava el tuit del Pere Gatell, no? Que el veurem en directe. Però ha comentat més encara. És una cosa que vaig pensar després de digerir tot el que va passar a l'octubre, perquè és cert que el que ha passat aquesta setmana va passar també a l'octubre de 2019 i també va haver-hi una explosió gran de violència, però en aquell moment no es va... en els mitjans no hi va haver ningú que defensés aquestes explosions, no? Tot eren crides a la pau i símbols, no? I el que deia al principi, sembla ser que almenys ara el símbol de la pau hem entès que no porta res, no? És probable, podria ser, que et convertíssim ara la violència en un símbol. I això seria una mica absurd, perquè acabaríem al mateix lloc on érem abans. És possible que passi, la veritat. No m'hi nego. No m'hi nego.